Bona nit, avui el Tal Com Raja d'aquest mes de juliol, diferent a l'habitual, en el que parlem i entrevistem els diferents presidents de partits polítics de la nostra comarca i també dirigents sindicals i de patronals, tenim a Susana Calvo. Susana Calvo és presidenta del Partit Popular a la nostra comarca des de fa un any. És llicenciada en Dret i és assessora fiscal. Bona nit, Susana. Hola, bona nit. Doncs, com dèiem, va arribar a la presidència del partit ara fa un any, amb l'objectiu de renovar el partit i d'augmentar els afiliats i també, després de les eleccions municipals, els regidors. Quin balanç fa d'aquest primer any? Home, un balanç positiu, què tinc a dir, no? Nosaltres vam fer les eleccions a finals de juliol de l'any passat, on vaig sortir jo presidenta, i el que vam començar és treballar per implantar el partit als 43 municipis que formen la comarca. A veure, tots sabem que implantar el Partit Popular aquí en la comarca, en els pobles del Vallès Oriental i sobretot en aquells pobles de la Catalunya interior, doncs hi ha poblets que hi ha molta dificultat perquè ja s'han encarregat altres forces polítiques de pintar el Partit Popular com dimonis, com anticatalanistes i, com tots sabeu, una propaganda nefasta. Però jo crec que la feina que està fent el Partit Popular aquí a la comarca, no solament el que és la presidència, sinó tots els pobles de la comarca, és implantar en aquells pobles que no hi havia implantació i renovar en aquells pobles que era molt possible una renovació de la seva junta. Una cosa és que canvien les persones, però una renovació. Al dia d'avui, dels 43 pobles que formem la comarca, en queden 6 solament per fer juntes locals. I esperem que abans de les eleccions autonòmiques d'aquesta tardor es puguin fer perquè ja hi ha representants però s'han d'acabar de lligar. Llavors em sento molt satisfeta perquè crec que el Partit Popular a nivell d'implantació aquí ha pujat moltíssim i sobretot amb el número d'afiliats que també hem notat un gran increment. Segons la pròpia informació que vostès pengen al seu web del partit, en 4 mesos van renovar 27 de 32 juntes locals. Això, més que renovar, seria gairebé una revolució. No sé, per què aquest canvi tan malament estava el partit a la comarca o estaven envellits els càrrecs? No es tracta d'envellir, perquè jo soc la primera de les que penso que una persona que porta ja molt temps més experiència té. Vull dir, hem d'aprofitar tot el que és la gent jove amb la gent que ja no és tan jove però que té una experiència que els joves no tenen. Però jo crec que les renovacions passen per això, per fer grups nous d'integració en la mateixa junta que hi havia. Vull dir, hi ha gent que s'ha apuntat nova, hi ha gent que té il·lusió de treballar, sobretot hem tingut un gran increment de gent jove i això s'ha d'aprofitar. Llavors hem intentat fer renovacions dels grups amb la gent que s'ha apuntat nova i amb la gent que ja hi havia. Hi ha llocs que sí que hem tingut que renovar millor el president, perquè millor sí que la persona, millor per motius professionals ja no s'ha pogut dedicar o perquè realment ha volgut deixar pas amb un altre del seu grup. Vull dir, el que hem intentat és això, presentar-nos per les pròximes eleccions municipals amb un equip ben renovat i sobretot perquè la gent que s'involucra i que vol participar en el dia a dia de la política sigui gent amb temps, amb ganes i sobretot amb molt esforç i il·lusió. En quins dels 43 municipis han marcat la creueta i han dit aquí podem pujar, aquí és important que fem una campanya important? És que els farem a tots i cada un dels 43 pobles. Jo crec que el Partit Popular al dia d'avui pujarà a tots i amb els que tenim un seran 2 i amb els que tenim 2 seran 3. Si els que no en tenim cap, pujarem un regidor. I estic convençuda perquè des que soc presidenta he pogut anar a quasi totes les juntes locals de tota la comarca i he vist que tot aquella gent, aquells grups que s'han renovat ho han fet amb moltes ganes i amb molta il·lusió. I quan veus això i veus l'esforç que estan dedicant, estic convençuda que sabran portar el missatge del Partit Popular a tota la ciutadania dels seus municipis i això farà que la gent valori el missatge del Partit Popular i puguem incrementar el número de participació i, per tant, el número de regidors. Ara per ara estan governant a 4 ajuntaments de la nostra comarca com a forces de suport al principal partit, que són a Bigues i Riells, a Montornès, a Lliçà d'Amunt i a Sant Pere de Vilamajor. Són dels 5 principals partits els que estan governant en menys municipis. No sé, és difícil pactar amb el PP? No és que sigui difícil, és que hi ha molta gent que no té voluntat de fer-ho. Per lo que us he comentat abans, hi ha moltes forces polítiques, per no dir pràcticament totes, no sé per què, que venen el missatge que el Partit Popular és un dimoni, és un partit que no vigila per Catalunya, que té Catalunya descuidat i que és un partit purament espanyolista i que solament es preocupa d'Espanya. I no és veritat.
I això ho estan demostrant aquests 5 pobles que tenim governant i sobretot els pobles que no estan governant. El Partit Popular és un partit catalanista, però no nacionalista, i que defèn 2 llengües, com són el castellà i el català, perquè considero que són les 2 llengües oficials. I així s'ha demostrat últimament com amb la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut. Per tant, estem intentant acabar amb aquesta imatge que altres forces polítiques ens han volgut implantar i jo crec que la gent al dia d'avui, amb el temps, s'està donant compte que realment la imatge que el Partit Socialista, que és el que més domina la situació, s'està equivocant i que el Partit Popular té uns principis, uns valors i que la postura que el Partit Popular ven en un municipi és la que vendrà a la resta de municipis. No canviem. La nostra postura i els nostres valors són els mateixos en un que en un altre municipi, sobretot tant a Catalunya com a la resta de Catalunya i com sobretot a Espanya. Per acabar amb aquesta imatge, els ajuda aquest recurs de l'Estatut al Tribunal Constitucional, aquestes declaracions, per exemple, de la presidenta del seu partit a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, l'altre dia referint-se a la manifestació de Barcelona dient que la Catalunya real es va quedar a casa. No creu que per acabar amb aquesta imatge d'un PP anticatalà o anticatalanista a vegades ho fa molt difícil, vostès mateixos? No, ni molt menys. A veure, nosaltres aquí es va aprovar un estatut per majoria, que va ser un estatut que quan el senyor de Convergència, el senyor Artur Mas, el va portar a Madrid, el senyor Zapatero el va retallar. Per tant, l'Estatut que s'estava aprovant avui en dia no era el que volien tots els catalans. Era un pactat per Convergència i Partit Socialista a nivell d'Espanya. Però va ser votat en referèndum. Bueno, però és que un referèndum que realment no tindria per què ser perquè no estava representat per tothom. Llavors, nosaltres des del principi, el Partit Popular va dir que nosaltres consideràvem que de l'Estatut que es portava hi havia uns articles que eren inconstitucionals. I com estem en un estat de dret, vam apostar per aquest instrument d'un recurs davant del Tribunal Constitucional. Què ha passat? Que després de molts mesos, per no dir anys de lluita, hi ha una sentència que malauradament no ha agradat a depèn quin sector de la ciutadania. Però aquest sector de la ciutadania és el Partit Socialista o les altres forces polítiques, millor dit. Aquí no hi ha guanyadors ni perdedors, perquè aquí, amb aquesta sentència, qui té que guanyar no és el Partit Popular ni el Partit Socialista, és la ciutadania, és Catalunya. I què ha volgut dir el Tribunal Constitucional? Estem parlant d'una sentència que no és l'opinió del partit. És una opinió que és una sentència de jutges, d'uns professionals de la justícia, que apliquen lleis. I què estan dient? Que Catalunya no és una nació, estem en un estat d'autonomia i que la llengua oficial ha de ser el català, però que el castellà o l'espanyol té la mateixa validesa perquè són les 2 llengües oficials. I per això s'està dient que nosaltres anem en contra de Catalunya, ni molt menys. Si és que aquest missatge el portem abans que surti tot això de l'Estatut. L'únic que ha dit el Partit Popular és que estem aprofitant una sentència per fer una campanya electoralista, que la ciutadania de Catalunya ara mateix no està preocupada pel Tribunal Constitucional ni per la sentència. Jo crec que hi ha problemes més greus i més reals que són els que està vivint la ciutadania, com és el treball, és la immigració, són les ajudes, els impostos. Això és el que està preocupada la gent, no la sentència del Tribunal Constitucional. Respecte a la manifestació, és cert que la nostra presidenta ha dit que no estava representada tota Catalunya, i és veritat. Si sol vam veure moltíssima gent, però solament amb banderes de l'estelada. I és lamentable que un president de la Generalitat, que és el president de tothom, de tots els catalans, vagi darrere d'una bandera de l'estelada i sobretot amb un lema com és l'independentisme. Per tant, jo crec que el Partit Socialista, millor dit, tots els partits de la Generalitat tindrien que dir clarament si realment el que volen és una reforma de la Constitució, si el que volen és l'independentisme per Catalunya, perquè no és el que els seus mateixos partits a nivell espanyol és el que volen, per tant. Vostè creu que tothom que estava a la manifestació dissabte, segons dades oficials, 1.100.000 persones són independentistes? Perquè segur que els partits independentistes estarien molt contents amb aquestes xifres. No, suposo que no, però el lema era aquest, i el que es pretenia, el que es pretén, que és el que es pretén Esquerra Republicana, és independència per Catalunya. I el lema era aquesta, som una nació, si això el significat és independentisme. Per això em lamento d'un president de la Generalitat, que és el president de tots els catalans, dels que han votat i dels que no li han votat, doncs vagi darrere d'un lema de Catalunya és una nació.